Hola, què tal? Benvingut a una nova classe a profedecatalà.com. Avui us explicaré les hores, com s'escriuen i diuen correctament les hores en català. Tot ho farem, todo lo vamos a hacer con un ejercicio práctico, d'acord? I amb aquest exercici pràctic s'entendrà, crec, com s'escriuen les hores en català. Bé, comencem. Per parlar aquest exemple començarem amb un exemple de les 10, però funciona per a qualsevol hora. Bé, primer de tot, les 10, quan és las 10 en punto, deim, són les 10. I ja està. No nos complicamos, igual que en castellà. Las 10 y 5. En català, les 10 i 5 són les 10 i 5. Tampoc és igual que en castellà. Las 10 y 10 són les 10 i 10. Són les 10 i 10, igual. Són les 10 i 10. Alerta amb l'accent, que va tancat. I bé, ara, en català, la festa comença amb el primer quart. En català funciona d'aquesta manera. Sempre hem de començar per aquesta part. Y en castellà sería una cosa así. Ha pasado un cuarto para llegar a las 11. Es decir, siempre decimos una hora más de la que pone aquí. ¿De acuerdo? Ha pasado un cuarto para llegar a las 11. Esto sería un cuarto. I s'escriu d'aquesta manera. És un quart d'onze. És un quart d'onze. Ha pasado un cuarto para llegar a las 11. És un quart d'onze. I així ho identificam. És un quart d'onze. Bé, seguim. Les 10 i 20. En català tu no pots dir les 10 i 20. Sí que és veritat que al carrer tothom ho diu, però a un examen o a qualsevol llibre tu no trobaràs escrit les 10 i 20. És un quart i 5 d'11. És un quart i 5 d'11. Veus? D'aquesta manera és un quart i 5 de l'hora que està per arribar, de la hora que està per llegar. És un quart i 5, una hora més. És un quart i 5 d'11. Seguim. Les 10 i 25, que no seria la 10 i 25, seria la suma de 15, un quart i 10 d'11. És un quart i 10 d'11. Molt bé, seguim. Espero que se esté entendiendo. Al final lo que hacemos es ir sumando los cuartos, d'acord? Anem sumant els quarts i sempre posem l'hora que està per arribar. Són dos quarts, veus? Són dos quarts d'11 de l'hora que està per arribar. Són dos quarts d'11. Aquí ja posem són perquè estem parlant de dos quarts i no és dos quarts d'11, que moltes vegades els meus alumnes posen és dos quarts d'11, no, són dos quarts, d'acord? Són dos quarts d'11. Seguim. Las 10 y 35. Són dos quarts i 5, dos quarts i 5, perquè al final aquesta suma que fa 35, ¿sí? Esta suma que hace 35, doncs dos quarts i 5 són dos quarts i 5 d'11 de l'hora que està per arribar. Seguim. Aquí, les 11 menos 20. Tu en català no pots dir les 11 menys 20. No és correcte, d'acord? Has de dir són dos quarts i 10 d'11. Dos quarts i 10 d'11. I les 11 menos cuarto tampoc pots dir en català les 11 menys quart. No és correcte. Què farem? Sumar els quarts. Són 3 quarts, que fan 45, són 3 quarts d'11. Continuem. Són 3 quarts i 5 d'11. Aquí, en este caso, sí que en catalán se puede decir les 11 menys 10. És correcte. Sí? Però no pots dir menys quart. Com a màxim, menys 10. Són les 11 menys 10 seria correcte. I són les 11 menys 5 també seria correcte. Sí? Aleshores, com quedaria aquesta hora? Són 3 quarts i 5 d'11. Perquè suma 50. Són 3 quarts i 5 d'11 de l'hora que està per arribar, de la hora siguiente, no esta, la siguiente. I són 3 quarts i 5 d'11. No, i 10, perdó. Són 3 quarts i 10 d'11. I aquí ja tindríem totes les hores. Després farem algun exercici per practicar,
acuerdo? Y ahora me preguntarás, espero que haya quedado claro, espero que se entienda bien. Es un funcionamiento un poco diferente del castellano, porque estamos acostumbrados toda la vida a cuarto, y media, menos cuarto, menos 20, menos 25. En catalán no todo funciona así. ¿Sí? Bien, y ahora me dirás, oye David, ¿y si son y 33, aquí qué hacemos? Doncs al final vas sumant, hem de parlar dels quarts, tu no pots dir les 10 i 33, no és correcte. Són 2 quarts i 3 d'11. 2 quarts, és a dir, al final què fem? Són 2 quarts i 3, sí, ho poso aquí, 2 quarts i 3 d'11. I en aquest cas d'aquí serien, falten 3 minuts per 3 quarts d'11. Al final és que, a veure, falten 3 minuts, per què? Per 3 quarts d'11. Això, normalment al carrer sempre el que fem és dir, diguem, o vas aproximant, no? Poses 40, 45, no dius... Però bé, que si vols també se pot dir, d'aquesta manera perfectament, perfectament. I aquí, quina hora és? Les 10, o sigui, a les 10 i 13, doncs aquí falten 2 minuts, per què? Per un quart d'11. En aquest cas falten 2 minuts per un quart d'11. I aquí seria el cas contrari. Tenim és un quart i 2 minuts d'11. També he de dir que tu no pots dir falten, per exemple, imagina, falten 8 minuts o falten 12 minuts o és un quart i 7 minuts. No, com a màxim, en aquests casos, com a màxim en aquests casos, és 5. Bueno, 5 no, seria 4. ¿Vale? Són 2 quarts i 1 minut, són 2 quarts i 2 minuts, són 2 quarts i 3 minuts i són 2 quarts i 4 minuts. No podem dir són 2 quarts i 12 minuts o i 8 minuts, no, com a màxim 4 o 5. 2 quarts i 5 minuts sí que es pot dir. O falten 2 minuts, falten 3 minuts, falten 4 minuts, falten 5 minuts. Però ja no falten 6 minuts, ja no es pot dir falten 5 minuts, d'acord? Bé, anem a fer aquest exercici que t'he preparat. A veure, sí, fins aquí. No, és més llarg. Espera, que el posarem a un altre full i així sortirà sencer. Així. Molt bé, doncs ara és la teva part. Ara has de treballar tu. Ara, el que haurías de fer, lo que tienes que hacer es pausar el vídeo y tranquilamente en una hoja escribes, basándote en el ejemplo que te he dado antes, escribes qué hora es esta. Escribe qué hora es esta, amb el sistema de quarts, qué hora es esta, qué hora es esta, qué hora es esta. Al final, lo que queremos hacer es practicar todas las combinaciones posibles, pero con horas diferentes. ¿Sí? Bé, doncs ahora pausa el vídeo, lo haces tranquilamente y cuando hayas terminado, reanudas el vídeo. Bé, jo ara et presento les solucions i les expliquem, d'acord? Bé, aquí tenim 2 quarts i 10 de 4. 2 quarts i 10 de 4, que al final què fan? Què suma això? 40, no? 2 quarts i 10 de 4 i sempre a l'hora que està per arribar. No deim 2 quarts i 10 de 16, per exemple. Si tienes esta duda, si decir 2 quarts i 10 de 16, no és correcte. Val? Hem de, d'acord? Hem de, diguem, dir l'hora sense les 16, les 4. Segon, les 10 i 25, doncs és un quart i 10 d'11, sí? És un quart i 10 d'11, que al final què fa? Suma 25. Aquí són 3 quarts i 10 d'una, no de 13, d'una. Sempre recorda, parlem d'aquesta part, sempre aquesta part serà la primera, amb el tema dels quarts. Sí? 3 quarts i 10 d'una. Perfecte, 3 quarts i 10 d'una, doncs què fan? 55. Perfecte, seguim. Aquí, és un quart de 7. Aquesta suposo que és més fàcil, perquè només tenim un quart. És un quart de 7, de l'hora que està per arribar. Aquesta d'aquí són 2 quarts de 9. 2 quarts de 9. Al final, 2 quarts de 9, doncs què fan? 30, no? 2 quarts de 9.
Són 3/4, aquesta d'aquí, són 3/4 de 6. 3/4 fa la suma de 45. 3/4 de 6. Aquesta d'aquí és 1/4 i 5 de 10. Molt bé, 1/4 i 5 de 10 són 20. És 1/4 i 5 de 10. I aquesta són 2/4 i 5 de què? De 3. De 3, una hora més. De l'hora que està per arribar. 2/4 i 5 de 3 són 35. I aquesta hora, 45 més 5, són 3/4 i 5 de 8. De 8. 3/4 i 5 de 8. Molt bé, doncs fins aquí aquest exercici de les hores. Espero que t'hagi agradat i recorda que a profedecatalà.com tens tots els meus cursos. Pots clicar aquí i fins ara està complet el curs d'A2, el curs de B1 i estic construint a poc el curs de B2 perquè és molta feina. Recorda també que amb la subscripció més bàsica tens accés a tots els cursos i mentre estiguis subscrit als cursos tindràs accés i ja està, això es va renovant mes a mes, com a Netflix. I aquí tens la primera classe que pots entrar directament i pots veure com va la plataforma per dins i aquest seria el curs d'A2, d'acord? I veus que el curs té un vídeo, cada classe té un vídeo, té l'explicació i té exercicis que són autocorrectius perquè puguis avançar al teu ritme i a més sempre te'ls podràs corregir. Veieu que és un curs supercomplet aquest de l'A2, la veritat és que és mig A2, mig B1. Cliques aquí i pots passar les classes que tens i del B1 fem el mateix. També té el mateix funcionament. L'A2, després tenim vocabulari per practicar. Si passem a la pàgina 3, ja aquí ens centrem en preparar els exàmens d'aquí del CAI, de les Illes Balears. Són exàmens oficials i comentem cada part com s'hauria de respondre i plantejar. Molt bé, per la meva part és tot. Si t'ha agradat el vídeo, ja saps, si li dones un cor o em deixes un comentari, estaré super content. També et pots subscriure al canal de YouTube, que és totalment gratuït. Molt bé, que ja no sé ni parlar. Ens veiem, que tinguis bon dia. Ciao, ciao!